Leucos és un spin-off de l'Institut de Recerca contra la Leucèmia i ens dediquem a desenvolupar nous tractaments per a la leucèmia, en concret la leucèmia mieloide aguda. La nostra directora científica, la doctora Ruth Muñoz Risueño, ha identificat un nou mecanisme d'acció contra les cèl·lules mare leucèmiques. El que estem fent és fer tots els assajos preclínics que calen per tan aviat com sigui possible fer un assaig clínic i demostrar que aquest fàrmac funciona en pacients de leucèmia mieloide aguda. Des d'un principi aquest és un projecte internacional. La nostra patent està presentada a 15 països de tot el món. El Fòrum d'Inversió Acció ens va ajudar molt a fer contactes i també a guanyar visibilitat. I tot i que ja estàvem en contacte amb Inverredi abans, doncs sempre és un ajut poder parlar del nostre projecte a un fòrum d'inversió com aquest. L'equip crec que és molt important, una de les coses més importants en aquest tipus de projectes. Ara per ara tenim tot el que necessitem per començar l'assaig clínic a principis del 2018.